Hola, bona tarda. Soc el Miquel. Què tal? Com esteu? Hola, bona tarda. Bona tarda a tothom. Què tal? Bona tarda. Ara en breu avisarem invitarem a la conversa al Jordi. D'aquí una estona us el presentaré. Vaig a agregar-lo a la conversació. No puc agafar. A veure si el trobo. Hola, Jordi. T'has enviat, acabo d'enviar la sol·licitud. Mira, ara et veig. Què tal? Què tal? Com estàs? Molt bé. Ostres, farem com la entrevista al cotxe, com Sí, el programa de TV3, m'heu enganxat fora de lloc, però d'oficina. bueno, fora d'oficina, sí, Bueno, estava rodant i no he pogut arribar, però bueno, passa res. no passa res, que també pot ser divertit. Sí. Doncs pues mira, faig la presentació. Jo sóc el Miquel, de les Biblioteques de l'Agenda de Montcada, i avui avui celebrem aquesta activitat que està emmarcada dintre del Dia Mundial de l'Energia, que va ser el passat diumenge, el dia de les eleccions, i què més que parlar d'energia que vaig pensar amb el Jordi. El Jordi és, corregeix-me si m'equivoco, Jordi, però ell és director general d'Alternativa Energètica Trasmir. És una empresa que es dedica a la instal·lació de plaques fotovoltaiques, d'energia fotovoltaica. I mira, vam decidir de fer aquesta xerrada i de ficar o de donar coneixement del que es tracta a l'energia fotovoltaica. Llavors, Jordi, ja un cop presentats, m'agradaria saber una mica la història de la vostra companyia o com vau néixer, per què vau emprendre el camí de les renovables, una miqueta que m'expliquessis com va anar tot plegat i per què vau emprendre aquest camí. Doncs bé, jo estava treballant en una empresa del sector energètic ja des de feia uns quants anys, del sector eòlic, i estava treballant a Galícia muntant parcs eòlics, i es va obrir arrel de la publicació d'un decret a l'estat espanyol on donaven certs incentius a la inversió en energies renovables, entre elles la fotovoltaica. Vam decidir amb un altre amic crear aquesta empresa per poder vendre, comercialitzar instal·lacions solars fotovoltaiques claus en mà per possibles inversors. Vam començar a la zona de Lleida, precisament, d'on som originaris, i precisament un dels llocs el lloc on hi ha més radiació de Catalunya, a la zona que hi ha més a prop de l'Aragó, diguem, que és el Segrià, les Garrigues, el Pla d'Urgell, l'Urgell, doncs totes aquestes comarques són molt bones i són de les comarques de Catalunya on hi ha més radiació solar. Allà, coneixedors del terreny i de la gent d'allí, vam començar a oferir aquesta inversió com a alternativa de negoci
agricultors i ramaders i doncs va entrar perquè la veritat les condicions econòmiques, tot i que eren inversions relativament importants, les condicions econòmiques i els incentius econòmics en aquell moment donava l'estat espanyol eren importants, va haver molta gent que es va decidir a fer aquestes inversions. No? A partir d'allà vam anar oferint des de primer aquests projectes a agricultors i ramaders i després ja vam passar a fer projectes una mica més grans, ja per altres tipus de clients, fins i tot fons de pensió estrangers d'Europa, no? Sobretot europeus, escandinaus, alemanys, etc. I això va ser l'inici. Després la història és molt llarga, però... Sí. De fet, ara que us fico en context, el Jordi es van ficar en contacte amb el meu pare, ramader i tot això, i ell va ser un dels primers que va ajudar, va acceptar la vostra proposta i vam instal·lar a la nostra família un hort solar que se'n diu. Què ens pots dir de la instal·lació, aquella que vans instal·lar, o quins records te porten la instal·lació que els hi vas fer als meus pares? Bueno, la veritat és que tots els inicis són complicats, però la veritat és que bé, perquè a més crec que després de tot ha sigut una molt bona inversió per a la gent que s'hi va posar, és a dir, sí que va haver uns moments molt durs en el sentit de que l'estat espanyol i arrel de la crisi que va haver l'any 2008 va retallar tots aquests incentius, és a dir, el que va prometre no va poder complir-ho i van començar a aplicar retallades sobre els incentius. Això va ser molt dur perquè la gent, sobretot en aquells moments, ho va passar una mica malament en el sentit de que la majoria de gent va demanar un crèdit per poder finançar aquests projectes, que, per exemple, era a 10 anys, i com que al retallar aquests incentius, la gent no podia pagar les quotes que venien als venciments, perquè les retallades van ser de l'ordre fins del 40%, però aquestes retallades, el banc, com que al final no deixava de ser una inversió garantida per l'Estat, va acceptar en tots els casos extendre els terminis de pagament d'aquests crèdits de 10 a 12 anys, o n'hi havia que estaven a 8 anys, de 8 a 12, amb 12 anys més o menys hi anava bé. I què ha passat? Doncs que tot i aquestes retallades han passat aquests 10 i 12 anys, la gent ja ha pogut acabar de pagar els crèdits i ara són uns ingressos nets els quals ara mateix estem fent instal·lacions de nou per gent que va invertir en aquell moment, perquè han quedat contents, han quedat satisfets. La rentabilitat no era la promesa, però com que era molt alta, no ha deixat de ser una rentabilitat interessant i més com han anat els negocis en general, que les rentabilitats encara han sigut més baixes, els tipus d'interès també molt baixos, i això ha fet que aquesta inversió hagi sigut bona. I et diria que més del 90% de la gent que va invertir avui dia estic segur que estan satisfets de la inversió que van fer. N'hi ha hagut d'altres que no els hi ha anat bé, però perquè ja no els hi ha anat bé en si el que ha sigut el propi negoci. Per tant, ha sigut més com a conseqüència d'altres temes. Em va bé que parlis d'això perquè volia fer referència a una de les preguntes de l'entrevista que tenia referència amb això, però ara anirem a un altre apartat, que és quins avantatges o què comporta la instal·lació de l'energia fotovoltaica? Què millora? Bueno, això ha canviat molt d'aleshores. De l'any 2006, 2007, 2008, que estem parlant, a dia d'avui ha canviat moltíssim. Ha fet un gran avanç. És a dir, totes aquelles inversions no van ser en va, és a dir, la tecnologia ha millorat, els costos han caigut d'una manera bestial, és a dir, perquè us feu una idea, una placa fotovoltaica d'una potència de 300 watts avui dia, al 2008 valia 1.000 euros i avui val menys de 100 euros. Val uns 80, uns 70 euros. Vol dir que tot aquell esforç en aquell moment es va fer per incentivar aquesta tecnologia ha servit perquè es pogués treballar molt a nivell de millores tecnològiques que ha contribuït a la reducció de costos. I avui dia ha arribat a un punt on generar energia fotovoltaica és més econòmic que generar-la a partir de fonts convencionals, com poden ser el gas, el carbó, especialment aquí,
a Catalunya en particular, perquè doncs, és un país que tenim sol i, per tant, les inversions són... És a dir, el cost de l'electricitat produïda per les plaques és baix, més baix que qualsevol tecnologia. Per tant, ha arribat un moment que avui dia, sense incentius econòmics, sense subvencions, sense ajudes, ja és rentable de per si fer inversions. Aleshores, això què ha comportat? Doncs que, sobretot, hi ha hagut un avenç a Catalunya molt important amb l'autoconsum. L'autoconsum a les indústries que són intensives en consum d'electricitat, doncs fer una instal·lació en les seves cobertes suposa un estalvi directe, amb uns períodes de retorn molt atractius, el que fa que en una empresa puguin arribar a estalviar gairebé un 40 o un 50% de l'electricitat que consumeixen. Vale. Això que em comentes, aquesta electricitat, suposo que tenen dues opcions, és a dir, una és acumular-la i consumir-la per a ells mateixos, i l'altra és enviar-la directament a la xarxa o transportar-la directament a la xarxa, no? Si m'equivoco? Sí. Diguem que hi ha dos tipus d'instal·lacions. Unes són com les de venda d'energia directament a xarxa, és a dir, l'objectiu és produir electricitat i exportar-la i cobrar per aquella electricitat la venda d'aquesta electricitat. I l'altra és un concepte més d'estalvi, és a dir, jo consumeixo electricitat, me genero la que puc, perquè, evidentment, les plaques avui dia només generen quan fa sol, per tant, només podries guardar-la, com bé dius, en bateries. El que passa que precisament aquest és un dels temes o de les assignatures pendents. Avui dia, tot i que hi ha tecnologies d'emmagatzemament, com pot ser l'hidrogen, com poden ser les bateries de liti i altres sistemes, no són encara, viables econòmicament. S'està treballant molt perquè això sigui així. Per què? Doncs perquè la Unió Europea, per exemple, ha posat un objectiu, que és que a l'any 2050 el 100% de l'energia ha de ser renovable. Renovable vol dir eòlica, fotovoltaica i alguna contribució molt puntual de biomassa i altres tecnologies, però sobretot eòlica i fotovoltaica. I sobretot fotovoltaica, més que eòlica ja, perquè l'eòlica també té certes dificultats mediambientals, d'emplaçament. En canvi, la fotovoltaica la pots instal·lar de forma distribuïda a gairebé qualsevol lloc. Per tant, la fotovoltaica ha de ser un dels grans actors, en teoria, per aconseguir aquest objectiu que s'ha marcat la Unió Europea i tots els seus països de que el 100% de l'energia primària, ja no elèctrica, primària, sigui d'origen renovable. Això implica, què vol dir? Vol dir emmagatzemar-la, perquè si només fem electricitat quan hi ha vent, quan hi ha aigua també, la hidràulica també és veritat, me la deixava la hidràulica, o quan hi ha sol, l'hem de guardar aquesta electricitat per quan faci falta. L'electricitat solar l'hem de guardar per la nit i, per tant, això suposa un esforç i, de fet, ho haureu sentit, hi ha grans projectes, hi ha grans projectes de desenvolupament, sobretot amb hidrogen, per emmagatzemar grans quantitats d'energia. L'hidrogen, a més, té un avantatge, que és que pots anar amb el cotxe, és a dir, pots carregar l'hidrogen al cotxe i utilitzar-lo com a combustible, també. I, per tant, aquí està una de les assignatures pendents, perquè, ja dic, avui dia encara no és viable. Estàs parlant que té un massa cost econòmic, no?, ara mateix? Sí, correcte. Vale. És per això que encara no es fan moltes instal·lacions fotovoltaiques amb bateries. Se'n fan allí on no hi ha subministre de llum, per exemple, en una casa, en una masia o en un lloc, una granja, que no tens subministre, no t'arriba la línia, per tant has de muntar bateries i fins i tot un grup electrogen. Però... I per la gent de carrer, gent que no té ni idea de com funciona, de què consta una planta fotovoltaica? O de quins components? Doncs, bàsicament són dos elements. Són dos... o amb una terrassa o allà on estiguin exposats al sol, i l'equip inversor, que l'inversor és, o ondulador, que és un equip electrònic que el que fa és convertir l'electricitat que ve de les plaques, que és amb corrent contínua, i l'adapta a les condicions de la xarxa, és a dir, l'adapta a
a una corrent alterna, amb la freqüència, el nivell de tensió al que s'ha connectat. Aquests dos són els elements principals. Després hi ha d'altres de complementaris, com evidentment és l'estructura de suport, el cablejat, el control, diguem, la monitorització, però aquests dos elements són els principals. Llavors, aquesta instal·lació, les instal·lacions fotovoltaiques, precisament, també una de les grans avantatges, a més de la que us deia, que es pot instal·lar gairebé a qualsevol lloc, és el poc manteniment que té. Vale. Són equips que requereixen... Primera, tenen una vida útil molt llarg, perquè us feu una idea, els fabricants avui dia de mòduls fotovoltaics donen una garantia de 25 anys, el qual no hi ha equip, no hi ha res en el mercat avui dia que et donin una garantia de 25 anys, doncs imagineu-vos la fiabilitat d'aquest equip, i dels inversors també, tot i que té una vida útil més curta, també donen unes garanties de 10 anys. I les bateries, que dèiem, les bateries de liti, per exemple, es considera una vida útil de més de 30 anys i tenen unes garanties de més de 10. Això són equips molt fiables i que requereixen de molt poc manteniment, a més a més. Per exemple, ara que faig memòria, crec que les plaques que li vau instal·lar als meus pares, i la gent que estava en aquella planta, crec que tenien una vida útil, i corregeix-me, en aquell temps, que crec que van fer la instal·lació, i si no me corregeix, crec que la van fer el 2008, que sí, pot ser? Sí. Tenien una vida útil de 25 anys, oi? Sí. Si mal no recordo. Sí, bueno, a veure, la vida útil, sí. Nosaltres estimàvem i en aquell moment dèiem una vida útil de 25. Probablement més, però sí. Nosaltres fèiem els plans de negoci i tot això doncs, ho comptàvem per 25 anys. Clar, ara suposo que amb la tecnologia d'ara del 2008 ara ha canviat molt i suposo que fins i tot tenen més durabilitat, no? Sí, més o menys. No ha canviat molt. O potser duren menys, tenen menys durabilitat, però són més barates, com tu dius. És a dir... Sí. Bueno, mira, perquè us feu una idea, això és com a anècdota, la primera placa fotovoltaica que es va posar en funcionament de laboratori, que és a l'any 67 o el 68, avui dia encara està funcionant. Això ja... Sí, i l'avantatge és que són elements estàtics. Clar, tot allò que té elements mòbils, per exemple, un generador que gira, un vehicle que es mou, etc., tot això té un desgast més gran. Una placa fotovoltaica o una instal·lació fotovoltaica en el seu conjunt són elements estàtics i, per tant, aquest desgast físic pel moviment ja no existeix. Aleshores, el que té de pèrdua, diguem, és una degradació dels mòduls que al llarg del temps es va produint, això sí, perquè tot i que té una vida útil molt llarga, sí que tenen una pèrdua de producció anual petita, però que es va notant, no? Però ja dic, una de les avantatges és aquesta també. Vale. Parlant de lo que deies abans, quines avantatges aportava el Reial Decret que va fer Zapatero i que va dir a tothom, fiqueu-vos amb les renovables, Espanya ha de ser un país eminentment renovable. Què aportava d'avantatges? Bueno, que donava una prima molt alta. És a dir, el preu de l'electricitat que es venia a un preu que era 10 vegades el que compraves. És a dir, tu venies un quilowatt per un preu, per exemple, aproximadament a preu de mercat. A preu de mercat, un quilowatt-hora, aleshores, i ara també, més o menys, ha variat poc. Ha variat molt el preu de l'electricitat que ens costa a casa, per impostos, per taxes, etc., però el preu base o el preu marginal de l'electricitat és pràcticament el mateix. I estem parlant de l'ordre d'uns 5 cèntims. Doncs en aquell moment es pagava gairebé 50 cèntims per quilowatt-hora, quan el cost marginal de l'electricitat avui dia llavors era 5 cèntims. Aquest era l'avantatge, és a dir, que es primava una tecnologia precisament per fomentar el seu desenvolupament i la seva implantació. I, bueno, va ser... Va fer esclat la bombolla. Sí, perquè, a veure,
aquí una mica va haver... No és que sigui... Jo no vull culpar pas aquell govern, perquè aquell govern, per exemple, precisament ens va donar molt impuls. Però, bueno, no es va fer bé en el sentit de que va coincidir també amb una crisi molt forta a Espanya, on es va reduir el consum elèctric gairebé més d'un 20%, el que va suposar també una reducció en la recaudació d'impostos de més d'un 20%. I, per tant, el sistema elèctric en aquell moment no podia pagar, diguem, les primes que es van generar, sobretot tant de l'eòlica com de la fotovoltaica. I aleshores, primer van intentar fer una retallada primera aquest mateix govern per intentar, de 3 anys, van dir, provisionals, i llavors van allargar 3 anys més la prima, però ja com va entrar... Després ja no és igual, no cal parlar de partits ni res. No, clar, no, a veure. En el següent llavors ja van fer una retallada més gran i a més permanent, no? Però que ja dic que no ho critico perquè, en aquell moment, sí que potser van prometre una cosa que no havien d'haver promès, perquè no es podia i, Clar, el problema va estar amb això, a veure, per HVB la gent que va apostar amb això es va casar amb el banc, la gran majoria, i al casar-se amb el banc no perdona. I moltes famílies van tindre, conec gent que va tindre problemes, però se n'ha pogut sortir i ara és el que tu dius, que ara teniu gent que havia apostat en aquell moment i van tindre la retallada que van tindre per part del govern i ara torna a apostar perquè és el futur. Sí. No, i ara torna a haver, des de fa 2 anys cap aquí, i ja torna a haver, s'ha tornat a donar un impuls a nivell regulatori molt gran. És a dir, s'han publicat diversos reals decrets per fomentar, sobretot l'autoconsum, però en general tota l'energia renovable. I la veritat se li ha donat molt impuls i torna a haver ara un moviment que jo, clar, havent viscut aquell primer que va haver també en teoria una bombolla, ara em fa patir una mica perquè veus que torna a haver molt moviment, molt interès, tothom vol invertir, tothom tal, i a veure, ara no hi ha incentius. Aquell risc en aquell moment ja no hi és, però no sé si en pot haver d'altres. El problema que també ara que ens ha assolat és la pandèmia, que també això suposo que potser també ha fet parar una mica els inversors en aquest sentit. Com ho veieu vosaltres com a empresa? Us ha afectat la pandèmia en aquest sentit? Sí, una mica sí, perquè hi havia, abans de la pandèmia, sobretot amb el tema de l'autoconsum, hi havia molt moviment. Clar, com que l'autoconsum ja dic que és una cosa més de negoci, d'empreses, i les empreses hi ha sectors, per exemple, l'hostaleria i d'altres que ho estan passant molt malament. Clar, tot aquest sector ho ha parat, perquè al final no deixa de ser una inversió que igual ho pots fer avui que ho pots fer d'aquí un any. A part, davant de les dificultats ho han posposat. També hem notat molt a nivell administratiu, perquè a nivell administratiu s'han enlentit molt tots els tràmits. És a dir, sobretot de l'època del confinament més dur, des del mes de març al mes de juny, clar, tot parat, absolutament tot parat. I tot i que després ja va vindre l'estiu, fins després del setembre, com aquell que diu, no va arrencar. I sí que s'ha notat. S'ha notat per això, bàsicament perquè la gent no està tan animada a invertir, evidentment. Ja, evidentment, i perquè ens ha tocat a tots els sentits, és a dir, ens ha privat de moltes coses, malauradament, això. Veure amistats, a nivell econòmic no ens ha deixat desenvolupar el que teníem de desenvolupar, però bueno, esperem que puguem sortir en van de tot això. Que ja porten dies, ja porten dies. I com és l'evolució que heu patit durant aquest temps? És a dir, els projectes que heu fet, com eren els primers, com són ara, on esteu? És a dir, si treballeu eminentment aquí o esteu internacionalitzats, crec que pel que he pogut veure esteu internalitzats, sobretot a Turquia he vist bastant, perquè també per Turquia, com a Espanya, crec que és un dels països també amb més insolació solar i poder desenvolupar tot això. Comenta'm una mica què heu estat treballant des dels inicis fins ara, com ha evolucionat la cosa.
Bueno, a veure, no, clar, els inicis han passat èpoques de tot, però els inicis van ser molt bons perquè va haver un creixement i molta gent, com hem comentat, va invertir. Després es va passar unes èpoques molt complicades perquè a l'any 2011 el govern aquí a Espanya va imposar una moratòria on no podies muntar ni plaques, ni molins, ni res, és a dir, moratòria, és a dir, estava prohibit, no és que estés prohibit, però no hi havia cap tipus d'incentiu, al contrari, tot eren pegues i càrregues, impost al sol, si us en recordeu, que van totes aquestes coses per evitar que ningú fes instal·lacions de renovables, cosa que és bastant lamentable, no? Sí. Però, bueno, en aquest cas va haver una temporada molt complicada, des del 2012, quan es va acabar tots els projectes que teníem per poder fer, que van autoritzar fins al 2011, doncs, des del 2012 fins a l'any 2017, pràcticament, no vam fer res aquí a Espanya. Jordi, crec que t'he perdut. No sé si sóc jo o em sents? Jordi, em sents? Crec que t'he perdut. Jordi, em sents? Crec que t'he perdut. Jordi, em sents? Jordi? Jordi, em sents? Em sents? Crec que t'he perdut. Jordi, em sents? Hola, hola. Hola, hola. Hola, Jordi, és que t'havia perdut. Sí, vale, sí, no sentia tampoc jo. No sé què ha passat. Bueno, no sé, on estan? Crec que estaves comentant-me això dels projectes que havíeu tingut. Sí, de l'estranger, bueno, d'internacionalització, no? Doncs això, que ara, bueno, vam durant una època perquè no hi havia, bueno, no sé on m'he quedat, no sé on m'he deixat de sentir, però ja va haver aquí una moratòria aquí a Espanya durant un període des del 2011 fins al 2017 i, per tant, no es podia fer res i sí, ens vam veure forçats a sortir. Però ara, de nou, tornem a estar molt centrats aquí, a Catalunya en particular, Aragó, Comunitat Valenciana i Illes Balears. Aquest és una mica l'àmbit, tot i que, per exemple, ara ens anem a fer un projecte a les Canàries o tenim un altre projecte a Bilbao, vull dir que anem a tot arreu, però els projectes així una mica més grans i projectes més... Bueno, tampoc pots estar a tot arreu, perquè... No. I sobretot, com que hi ha una part administrativa de tema d'autoritzacions, permisos,
doncs has de conèixer bé el tràmit, perquè és diferent a cada comunitat, i les persones, perquè vulguis o no, sempre, no per a res en particular, però simplement perquè és molt més fàcil contactar amb la persona de medi ambient que portes 10 anys treballant-hi, que no passa si vas a una regió nova, com podria passar quan anàvem a Turquia, que era molt complicat poder accedir a les administracions, no? I doncs això, com que ara hi ha activitat i força aquí a Catalunya, doncs, la veritat, no tenim necessitat d'anar a altres llocs de moment. No, que hem arribat a algun moment que també haurem de sortir un altre cop. I aquests projectes de Turquia, per exemple, ficam algun exemple, quina diferència hi ha entre el govern turc i el govern espanyol, en aquest sentit, en tema de tràmits i burocràcia? És més fàcil instal·lar-ho? No fiquen tant pegues? No, és similar, i fins i tot estàs curiós, perquè, a veure, Turquia, tot i no està a la Unió Europea, la seva normativa i la regulació i tot és molt similar. Han agafat, jo crec, com a model molts procediments i molta normativa europea. Entre d'altres coses, perquè durant molt de temps, ara no, però durant molt de temps tenien l'aspiració de poder entrar a la Unió Europea. I, per exemple, era curiós perquè les matrícules dels vehicles portaven la franja blava ja. Encara no hi havia la bandera europea, però hi havia la franja blava, perquè ells tenien com a aspiració entrar a la Unió Europea, per temes no han volgut alguns països i no han accedit, però la regulació és veritat que és molt similar a nivell mediambiental, a nivell elèctric, i per tant tampoc ens queda de tenir. Passa que, clar, la comunicació sí, perquè l'idioma és molt diferent. Si necessites personal allà, doncs amb el que et pugui facilitar, perquè no tothom parla anglès, per exemple. I què et volia dir? I de lo que fèieu abans i el que feu ara, la placa com ha canviat? És a dir, abans reconec jo que era gran, la placa que muntaves era molt gran, i ara suposo que totes les instal·lacions ja són a terra. Perquè puc dir, si comparo la dels meus pares, o la instal·lació dels meus pares, és un pal, perquè la gent se faci una idea, és un pal i una placa fotovoltaica molt gran, que es gira en funció d'on està el sol, els sensors. Ara que les munteu petites i a terra, bàsicament, o continueu fent això? No, això ja no es fa. No es fa perquè, clar, en aquell moment tenia sentit econòmic muntar el que es diu un seguidor solar, que el que feia des de primera hora del matí fins a última, seguia i mantenia les plaques en posició de màxim rendiment, de forma perpendicular al sol, i, per tant, obtenies uns rendiments molt més alts, però això, clar, era una inversió en un sistema de seguiment, en un sistema mecànic, amb un que girava, que a més tenia uns sensors de radiació, que posicionaven aquests panells en la posició òptima, etc. Això ha canviat. Avui dia ja no s'instal·la això perquè és molt costós i com que ha baixat tant el preu de la placa, més val muntar, per dir alguna cosa, un 50% més de placa que no pas muntar aquest sistema de seguiment. I, per tant, aquest sistema no es fa. Sí que es fa en algun lloc també seguiment, però a un eix. És a dir, en lloc de... Abans allò es feia en seguiment a 2 eixos, volia dir orientació i inclinació, i ara només se fa un seguiment a un eix i tot i que no obtens el rendiment d'aleshores, amb un sistema més senzill, també incrementes un 20 o un 25% la producció de les plaques. I això sí que es fa en projectes a terra, en teulades no. En teulades, en tots els casos, i sempre es fa en instal·lació fixa. Fins i tot en teulades, abans es feia molt amb cavallet, intentant buscar en el sud, que era l'orientació més millor. Avui dia ja, amb els preus de les plaques, el que intentes és muntar-ho de forma coplanar, és a dir, en el mateix pla de la coberta. Tant si està orientada bé com si no. Però intentes optimitzar la superfície buscant i posar-ho, perquè és un sistema també més econòmic, t'hi cap més plaques, perquè pots aprofitar tota la superfície de la coberta, i fins i tot avui dia està muntant plaques a la cara nord, cosa que abans era com un... Bueno, avui dia muntem, no si estan tot completament encara nord, però si estan allò gairebé planes, amb una coberta d'aquestes que són gairebé planes, d'un 10% dependent i orientada a nord, també li muntem plaques en aquella cara. I ara que has tocat un bon tema, això de l'autoconsum, també m'agradaria saber aquest tema de... Pesen molt les plaques? Què és el que necessita per
d'aguantar l'estructura d'aquest pes? Quin pes té tot això? No, són bastant lleugeres, és a dir, normalment una coberta està preparada o està dimensionada, les cobertes de les naus industrials o les vivendes, estan dimensionades per suportar unes sobrecàrregues, per exemple, per instal·lar serveis, per instal·lar torres de refrigeració, equips de climatització, d'altres coses. I ja normalment quan se calcula i l'arquitecte o l'enginyer que fa l'estructura calcula sempre aquests possibles càrregues que pots anar incorporant. A més, sempre s'apliquen uns coeficients de seguretat molt alts. Nosaltres gairebé diria que no hem trobat algun cas molt particular que va tenir que reforçar la coberta o fins i tot s'ha arribat a descartar, però és gairebé una anècdota això, perquè gairebé totes les cobertes, evidentment sempre es fa aquest estudi, perquè a més és obligatori, però jo diria que no arriba l'1% de les cobertes que hem hagut de descartar per un tema de càrrega. I aquestes cobertes que heu tingut que descartar són cases de particulars, per exemple? No, són normalment naus industrials. Naus industrials on s'intenta optimitzar el cost de construcció i a vegades van més justetes de càrrega. I a cases particulars també n'instal·leu de plaques o aneu més el que és l'engròs? Nosaltres estem més especialitzats en projectes, diguem, grans d'autoconsum, però també fem vivendes. Tenim un equip de gent que només fa instal·lacions de vivendes. I, doncs, en vivendes, l'autoconsum en vivendes és econòmicament, o els estalvis que et puguin suposar des d'un punt de vista energètic i, per tant, econòmics, no són tan grans com poden ser les empreses. Perquè, què passa? Que en una vivenda, quan estàs a casa, normalment, és al vespre o com a molt al migdia a les hores de dinar i al matí quan et dutxes i fas esmorzar i tal. Aleshores, què passa? Que el resto d'hores a casa molta gent no hi és. I quan hi ha la producció, quan hi ha més producció, és quan no hi ets i, per tant, no consumeixes. Aleshores, surt, perquè evidentment també intentes, sempre tens coses, sempre tens equips de consum, però no surt tan bé com a les indústries on sempre hi ha un consum més intensiu, hi ha dimensions perquè s'aprofiti al màxim. Per fomentar la instal·lació a les vivendes particulars, hi ha diferents tipus d'incentius. Per exemple, el que us deia abans, que hi ha hagut unes millores o s'ha regulat, s'han tret unes lleis que han afavorit molt l'autoconsum, precisament una d'aquestes és amb el tema de l'autoconsum en vivenda, o bé petites instal·lacions d'autoconsum fins a 100 quilowatts, on hi ha una modalitat que és la compensació, que en diuen. És a dir, aquella energia que tu no pots aprofitar durant les hores solars, perquè no ets a casa, per exemple, i l'aboques a la xarxa, aquella energia que aboques a la xarxa te la descomptaran en la mateixa factura de consum que t'emet la comercialitzadora cada mes o cada 2 mesos, diguem, te l'abona directament i te la compensa fins al màxim del consum que has tingut tu aquell mes. És a dir, per exemple, si tu n'has abocat a la red 100 i n'has consumit 200, aquells 100 te'ls abonaran a la factura, negatiu, lògicament, a descomptar, però amb un preu diferent del que la compres. Això també. Amigo, sí senyor. Bueno, no, però ja és una gran cosa, perquè abans no hi havia ni això. Home, és un logro això, aconseguir-ho, perquè, a veure, llavors, és el que et deia, o sigui, l'autoconsum no tens unes pròpies bateries per recuperar-la, no?, aquesta energia? No, és a dir, a veure, sí que ja tu pots muntar unes... Jo a casa meva, clar, com que m'hi dedico, doncs jo tinc bateries, però no és viable econòmicament. A Catalunya, per exemple, hi va haver una subvenció fins l'any passat, a través de l'ICAEN, que et donaven fins a 5.000 euros per la compra de bateries de liti. I això, clar, com amb totes les subvencions, va arribar pel que va arribar. És a dir, va cobrir una poca part de la demanda que hi va haver. Però si no és amb una ajuda, difícilment les bateries les pots instal·lar. Hi ha un altre tipus d'incentius. A banda de la compensació aquesta que us dic, que ja és un gran què, perquè, clar, veníem que això no es podia fer. És a dir, que tu perdes aquesta energia que abocaves a la xarxa.
Per tant, aquí ja és un gran pas. Però, a més, en molts municipis, sobretot de la zona metropolitana de Barcelona i a tot arreu en general, però no a tots, però a molts municipis, hi ha un incentiu fiscal, que és una deducció de l'IBI, de l'impost de béns immobles. És a dir, no sé, per exemple, un dels més favorables, per exemple, és a l'Ajuntament de Lleida, doncs tens una deducció d'un 30% durant 5 anys. Déu-n'hi-do. Bueno, comences amb una deducció del 60% i vas baixant, però et surt de promig un 30%. En els 5 anys et surt un promig del 30%. I es vol estalviar? A l'Ajuntament, home, és molt, perquè en una casa, tu tens una casa... Els pisos, després ja també parlarem... I és una altra cosa. També ja en parlarem després del que són les comunitats de veïns, etc., que hi ha també unes solucions molt interessants. Però en una casa en particular, en una vivenda unifamiliar, doncs clar, amb els municipis, i especialment els de la zona metropolitana, l'impost de béns immobles és alt. Un altre municipi, ja dic a tots, però jo dic aquest, per exemple, un dels que és més interessants és a Sant Cugat, per exemple, hi ha un 50% durant 5 anys. Això està molt bé. Clar, pagues la instal·lació fotovoltaica només amb les deduccions de l'IBI. I, a més, tens l'estalvi energètic, amb el qual surt molt bé, la veritat. I aquest és un incentiu que, doncs, a poc, imagino, també el aniran traient, a mesura que surti econòmic de per si i la gent ja s'hagi decidit, però de moment hi és a gairebé, dic, tots els municipis, sobretot de la zona metropolitana de Barcelona. I tema això que comentaves de la col·lectivitat de veïns, com funciona la comunitat de veïns? Doncs mira, això també és un tema que està molt en auge i també surt molt bé per diverses raons. Clar, en una comunitat de veïns, en un bloc de pisos, no hi ha molt espai per muntar plaques. No. És a dir, n'hi ha que sí i n'hi ha que no. Això és un hàndicap i és un problema. I evidentment, potser en una vivenda particular, doncs, que tens en un unifamiliar o en una casa, doncs una casa pots instal·lar... La instal·lació fotovoltaica, et diria, tipus per una vivenda unifamiliar, estaríem parlant d'entre 3 i 4 quilowatts. Això és l'estàndard. Doncs hi haurà vivendes que potser tenen consums molt més alts, doncs perquè són a casa i aires acondicionats a l'estiu, etc. Pots muntar 5 quilowatts o 6, però l'estàndard et diria entre 3 i 4. En una comunitat de veïns, doncs clar, tens un terrat o bé una coberta invertida, on a més has de compartir l'espai segurament amb antenes, amb equips de clima, amb diferents històries, amb claraboies... Clar, l'espai és molt més reduït. És molt més reduït. Aleshores, aquí també es pot fer una instal·lació del que hi càpigui per una comunitat, per dir alguna cosa, imagina't, 10 quilowatts o 15 o 20 quilowatts que puguis instal·lar en una comunitat. I aleshores, el que es fa és un autoconsum compartit. Que això no necessàriament té per què ser en una comunitat, però saber bastant perquè ho pots fer, com ara explicaré, d'una manera que quadre i a més a nivell d'espai i tot està molt bé. Però què fan? Doncs això també es pot fer, diguem, en un poble com el nostre, el Palau, per exemple. Allí pots fer una instal·lació compartida pels veïns que estan tots connectats a la línia de baixa tensió, del mateix, amb 500 metres al voltant. Però en un cas tipus d'un... Han tornat a perdre connexió. Ara et sents? Em sents? Crec que és la connexió. Cago en la mar. A veure... Tornem a invitar. Ara. Hola. Sí. Deu ser la cobertura. No, és que quan m'entra una trucada al mòbil, no sé per què... Salta. Vale. Pues el que estàvem parlant. Crec que estàs amb el tema dels veïns. Imagina't una vivenda, una comunitat de veïns, de 10 veïns, fan una instal·lació a dalt i la poden compartir. Com? A baix, al quadre, a la sala on hi ha els comptadors,
es munta un quadre on va connectada la fotovoltaica i d'aquest quadre van connectades totes les vivendes. Aleshores, doncs, depenent del consum que tingui cada vivenda i la necessitat en cada moment, doncs van consumint en paral·lel de les plaques fotovoltaiques i de la xarxa de la companyia. Per tant, tens un estalvi directe en el moment de generació. Però, a més, et permet aquesta modalitat que representa que tens un quadre on tu connectes la fotovoltaica i, a més, tots els consums de totes les vivendes, la possibilitat de compartir el consum i passar de tenir, per exemple, 10 contractes o 10 comptadors amb companyia d'una potència, d'una tarifa 2.0 o 2.1, que són monofàsics, pots fer una contractació única per tots els veïns amb una tarifa 3.0 on el cost tant del terme fix com del terme variable és gairebé un 30 o un 35%. Sí, et sento. Vale. Doncs s'agrupa el consum i contractes una altra modalitat amb la companyia, alhora que, per tant, estalvies també per un tema d'agrupació i de consum més alt i canviar de tarifa a una 3.0, et baixa el teu consum un 30% el cost econòmic que et costa de la xarxa. Això és brutal. Alhora que estalvies també per la fotovoltaica que tens connectat. Això és una cosa que normativament està permès pel fet de poder muntar la fotovoltaica, cuidado. I això fa que incorpori uns estalvis importants. Alhora que també pel fet de fer instal·lacions fotovoltaiques no compartides o per comunitat, també et suposa una deducció de l'IBI. No igual que la que si ho fas de forma individual, però sí també pots tenir unes deduccions. Sí, et sentim. Vale. Això estàs parlant de les deduccions. Sí, doncs això, que també en comunitats la veritat és que surt molt bé. Molt bé, no hi ha, per una banda, l'estalvi econòmic que pots tindre per l'estalvi que et genera la fotovoltaica, però també pel tema de l'agrupació en la contractació i també per la deducció de l'IBI. Vull dir que és molt interessant des d'un punt de vista de comunitats també poder instal·lar fotovoltaica en les seves cobertes. Doncs això, a veure, és bastant interessant tot això. I a veure, què et volia comentar més? Crec que pràcticament ja més o menys ho han vist tot, però, per exemple, esteu treballant també per ajuntaments? Sí, també fem... Bueno, és que avui dia i en un futur penso que els ajuntaments i tot el que són entitats públiques en general aquests, a més, tenen unes subvencions, fondos FEDER, fondos PRODER importants des de la Unió Europea per fer instal·lacions fotovoltaiques en el que són entitats públiques. I això, cada dia més, nosaltres anem a licitacions públiques, això ja és contractació i a través de contractació pública, i cada dia hi ha licitacions. A Catalunya n'hi ha molts municipis que a la biblioteca, a l'Ajuntament, al pavelló poliesportiu, a la piscina, es promou o intenten instal·lar fotovoltaica per autoconsum, perquè a més tenen unes subvencions des del 50%. I jo crec que en un futur no massa llunyà, 4-5 anys vista, 6 anys vista, potser una mica més, gairebé totes les cobertes municipals que són susceptibles d'instal·lar fotovoltaica s'instal·larà. Veurem molta fotovoltaica en cobertes d'edificis públics.
Col·legis. Sí, no, evidentment. I de fet, me n'alegro molt que tot vagi en aquest sentit i que deixem de consumir energies fòssils, o sigui, que abandonem ja les energies fòssils i anem més en un entorn més elèctric, més al fi al cap, més renovable. I vulguis o no, això de la pandèmia també ha ajudat a reduir, dintre de la gravetat de que no han pogut sortir i tot, a reduir aquests consums. I sí que s'ha augmentat, sí que és veritat, sí que s'ha augmentat el tema de l'elèctric, malauradament perquè hem estat més temps a casa. Potser també és un dels fets que també ens fa veure d'això, també potser per vosaltres potser és una bona notícia perquè ara molta gent potser es reparteix la cosa de treballar fora i treballar més teletreballant, perquè s'ha vist que el país també pot sorgir i també és una possibilitat de que s'implantin el que hem estat parlant, plaques fotovoltaiques a les cases, plaques fotovoltaiques a les comunitats de veïns, per això, per abaratir costos i perquè si més no, la perspectiva de vida que teníem abans ha fet un gir bastant radical. També hi ha detractors, no et pensis. No, m'imagino. Sempre hi ha detractors i... A veure, aquí amb cobertes i tot això no és tan sensible que hi hagi detractors perquè, a veure, al final són espais que no s'utilitzen i, per tant, però ens trobem... Nosaltres també ens dediquem a fer projectes a terra. És a dir, aquest 50%, és a dir, aquest 100% d'energia renovable que hem d'aconseguir l'any 2050 passa per també fer grans instal·lacions a terra, perquè si no, no hi arribarem. Això què passa? Que aquí sí que hi ha un conflicte i molt a Catalunya ara mateix està bastant extès, per exemple, amb l'agricultura, és a dir, sindicats com a Unió de Pagesos doncs no veuen amb bons ulls que s'instal·lin plaques en segons quins emplaçaments. A vegades també amb ecologistes, amb gent també que viu del turisme rural. Una mica el mateix que va passar en el seu moment amb... Sí, et sentim. Passa també amb la fotovoltaica, perquè, clar, hi ha molta gent que al camp no volen que s'hi instal·lin. Però, clar, és a dir, és un compromís aquí. Si hem d'arribar a aquest objectiu, necessàriament hem d'instal·lar plaques. Que no es tracta d'omplir tot Catalunya de plaques. Clar, evidentment. Ni tan sols el 5%, ni el 3%, ni el 2% del territori s'omplirà de plaques, però hi ha gent que, a veure, ho entenc, jo mateix penso que hi ha llocs on no és adequat, evidentment, però n'hi ha d'altres que penso que sí i hi ha gent que no ho veu bé. Aquí sempre estarem en discussions d'aquestes. Mira, Jordi, ara tinc una pregunta d'una gent que ens està veient i em fa la pregunta: a quants anys surt rentable la inversió? Crec que ho han comentat abans, però si vols contestar-li... Amb cobertes de vivendes i sobretot vivendes, suposo que ho vol dir. Vivendes... Depèn d'aquests incentius que et deia, si hi ha una deducció de l'IBI, si hi ha un estalvi, pot sortir-te des de 4 anys fins a 10. Si no hi ha cap tipus d'incentiu que només és per estalvi i, a més la teva curva de consum no s'adapta molt bé a la producció fotovoltaica, igual pots tenir un retorn de 10 o 12 anys. Ara bé, si a més si tu tens una deducció de l'IBI i a més se t'adapta i pots aprofitar molt bé la producció fotovoltaica, pot ser un retorn de 4 anys. I ara imagina't, que tinc una coberta i tinc 100 metres quadrats de coberta, és un dir. Què em costaria, més o menys, tot plegat? Una instal·lació per una vivenda, que et deia, que pot ser un cas més tipus entre 3 i 4 quilowatts, estem parlant d'una inversió de 6.000, 7.000 euros, una mica depèn de cada cas, però podem estar parlant d'entre 3 i 4 quilowatts podríem estar parlant entre 5 i 7.000 euros d'inversió, o 8.000 euros d'inversió. I era el que tu deies, no? Recuperable a 4 o 10 anys, aquesta inversió? Clar, si tens una deducció, imagina't una casa, que pagues un IBI de 2.000 euros a l'any. Te'n pots estalviar 1.000
durant 5 anys són 5.000, ja l'has pagat. Clar. No tots els casos són aquests, Clar, però només que t'estalvis evidentment. 2.000 3.000 euros d'IBI i, a més, l'estalvi energètic que això et genera, també n'estalvi un retorn de 5 o 6 anys. És aquest una mica el joc. I depenent d'aquest tipus d'incentius, més retorn. Una altra cosa són les inversions a terra. A terra hi ha una gran planta, per dir alguna cosa, de producció, o una mica l'exemple del que va fer la teva família en el seu moment, que l'objectiu era vendre. Si ara ho traslladem a lo que seria la inversió tipus, que seria un megawatt, per dir alguna cosa, aquí això té uns períodes de retorn d'entre 10 i 12 anys. Com a mínim, jo diria entre 10 i 12, i fins i tot depèn molt del preu de l'electricitat que estigui en cada moment. El preu de l'electricitat d'ara, per dir alguna cosa, estaríem parlant d'entre 10 i 12 anys. Mira, tinc un altre usuari que també em pregunta es pot combinar tant la fotovoltaica i tèrmica amb una mateixa coberta? No. Sí o no? Tu què creus? A veure, la tèrmica avui dia està en desús, jo crec. Igual algú em fotria la bronca, algú que s'hi dediqui, però jo crec que la tèrmica està en desús. Per què? Perquè pots muntar fotovoltaica precisament també per escalfar aigua. Perquè una de les avantatges que deia abans de la fotovoltaica és el poc manteniment que té. La tèrmica té manteniment. Cada any has de fer una revisió, has de reomplir el seu circuit amb líquid i... És a dir, és molt més costós de manteniment, mentre que la fotovoltaica tu la muntes a la coberta i t'oblides. I amb l'electricitat que generes també pots escalfar aigua. I per tant, jo et dic, jo crec, la meva opinió avui dia i pel que veig, és que la tèrmica està en desús i que allà on es pot s'instal·la fotovoltaica. És molt més costosa ara mateix la tèrmica comparada amb la fotovoltaica? No és més costós. Jo diria que és... d'inversió no, vull dir, és més costós de manteniment. I si no es fa un bon manteniment, jo diria que més de la meitat de les instal·lacions que hi ha de tèrmica instal·lats amb els pisos aquests que era obligatori pel Codi Tècnic d'Edificació, s'havia d'instal·lar tèrmica i els constructors, per sortir una mica de... És a dir, per cobrir l'expedient, fent una instal·lació així econòmica, de qualitat dubtable, jo diria que més de la meitat de les instal·lacions que estan instal·lades no funcionen. També la tèrmica crec que ha sigut bastant un fracàs. També me pregunta aquest usuari, diu, el codi tècnic t'obliga la tèrmica, no? Això és el que em pregunta. No sé si... Sí, però pots demanar substituir-ho per fotovoltaica, també. Vale. Diria que més o menys... això. Vosaltres quan instal·leu... Com funcioneu? És a dir, vosaltres instal·leu i després entenc que feu un manteniment, no? De la placa, us comprometeu, és a dir, un cop instal·lat tota la instal·lació, per exemple, en una comunitat de veïns, quin manteniment feu després? Us signeu un contracte? Es va renovant? Com treballeu? Sí, es pot signar un contracte. El manteniment, ja us he dit que és molt poca cosa, bàsicament és una visita. Una visita per verificar que tot... A veure, primera, la producció. Avui dia, tothom qui té una fotovoltaica, tu pots veure la producció al mòbil. Pots veure a temps real el que està produint. Et pot avisar si hi ha un problema o si s'ha parat la instal·lació. Per tant, tu pots fer una monitorització, un seguiment de la instal·lació, diguem-ne, a temps real, des de qualsevol lloc. I a més amb un sistema d'avisos, que t'avisa i t'envia un SMS o un correu electrònic dient, escolta, aquí hi ha un problema. Doncs si hi ha un problema, evidentment, directament ja ens avisen a nosaltres o al mateix usuari, si no, si està més al tanto que nosaltres tenim un temps de resposta, lògicament, i l'usuari ens pot avisar abans. Però si no hi ha problemes, que és lo normal, que no n'hi hagi, el que fem és una visita a l'any a les instal·lacions, on es mira, bàsicament, que estigui tot bé. És de comprovació i de verificació més que d'actuacions reals que s'hagin de fer. Evidentment, no s'ha de fer cap engrase, no s'ha de fer cap canvi d'oli, no s'ha de fer... Simplement és una verificació que està tot correcte. Vale. I això, el que es refereix a les petites, a les grans, sí que entenc que teniu un manteniment més acurat, no? Sí, home, clar, per exemple, en les plantes aquestes de seguiment, de seguidors, el seguidor sí que és, com a element mòbil, requereix de molt manteniment. És a dir,
Vull dir, la veritat és que nosaltres ara, si totes les instal·lacions que fem noves, intentem evitar-ho, perquè a la llarga requereix de manteniment. I també, doncs, clar, si està el terreny, has de mantenir el terreny, perquè surt herbes, es va fent amb la pluja també es pot deteriorar i tot aquest tipus de manteniment propi del terreny. Bueno, i la neteja de les plaques mateixes amb pistoles de pressió, perquè ja... Sí, això es fa poc, eh? La veritat és que normalment no s'acostuma a netejar ja, perquè només amb la pluja, especialment aquests últims anys, que hi ha hagut més pluja, amb la pròpia pluja s'acaba netejant. Jo vaig netejar... A no ser que et caigui la sahariana, que et vingui una mica amb fang. Sí, però fixa't, no res, això va ser el dissabte fa 15 dies. Sí, fa 2 setmanes, fa 15 dies. I al cap de 5 dies ploia i ho va netejar tot, vull dir, va quedar tot net. Jo, per exemple, com a casa, des de casa meva, no? Ja fa 7 anys que tinc plaques a casa. I aquest any vaig dir, hòstia, no és que no les he netejat mai i em semblava que estaven brutes. I la veritat és que... No ho has notat gaire? No s'ha notat pràcticament. Sí que després de 7 anys fas una neteja, no està malament, però no s'ha notat pràcticament a la producció i així. Jo, aparentment, no ho he notat. Clar, el problema que teníem a Lleida, com jo soc de Lleida i tu també ets de Lleida, és el territori de la boira. Els mesos de gener... Bueno, t'hi ficaria desembre a febrer són els més complicats, però tot i així, últimament no tenim tantes boires com abans. I la producció sí que durant aquells mesos és més curta, perquè la insolació també és menor, però ara suposo... Com ha canviat això? Clar, jo estic parlant del que conec, dels meus pares. Ara és el mateix al sector de Lleida o sí, a veure, boira n'hi ha, això que diuen, no, és que ara hi ha menys boira que abans. Nosaltres fa 15 anys que anem fent un seguiment i tal, i hi ha anys de tot, però, per exemple, aquest any passat, no aquest hivern, no, però l'anterior va haver moltíssima boira, va ser un any de molta boira. Sí. Però, com al començament de la conversa, que us deia que especialment a Lleida havíem muntat perquè era de les zones de més radiació de Catalunya i fins i tot d'Espanya. Per què? Doncs perquè l'efecte de la boira és molt petit. Es produeix en èpoques de l'any on la producció és molt petita, és a dir, els mesos de gener i desembre és quan menys producció hi ha, perquè hi ha menys hores de sol i, per tant, la producció és molt petita. És una quarta part, per exemple, de la producció a l'estiu. Llavors, clar, les pèrdues per boira també són petites. En conjunt, al cap d'un any, resulten ser petites i no tenen tant efecte, fins al punt, ja dic, que la radiació i la producció fotovoltaica a Lleida és molt més gran, per exemple, que a Barcelona o que a Tarragona. Doncs, Jordi, ha estat un plaer. Moltes gràcies per explicar tot el món de l'energia fotovoltaica. I si us voleu ficar en contacte amb el Jordi, i si no me rectifiques, el seu correu és jordipellicer@ae3000. Ho dic bé? No, és pellicer@ae3000.com. Ara, pellicer@ae3000.com. Allà podeu parlar amb ell o podeu posar-vos en contacte amb ell per si us interessa instal·lar l'energia fotovoltaica, que ara, com veieu, es ficarà de moda. Doncs moltes gràcies, Jordi, i ens veiem. Que vagi molt bé. Igualment. Gràcies. Adéu.